Gràcies a la comissió i bueno, doncs que estem aquí a la Bisbal, a la primera semifinal d'aquest any i això, que ja teniu una urna molt maca, que en cada constitució que feu, doncs podeu votar i això. El primer grup que tocarà és la Patio Spencer d'aquí a la Bisbal. Yeah.